El número 1 d'avui et permet fer una botina completa per menys de 50 euros i el resultat supera les teves expectatives. Top 5 equips d'entrenament per a principiants. Comencem amb el número 5, un kit bàsic que promet una introducció segura al fitness a casa. Aquest model costa uns 50 euros i el dating és de 3,7/5, basat en 11 opinions. Les reviews destaquen la relació qualitat-preu, però alguns usuaris noten que la durabilitat deixa a desitjar. En resum, el número 5 és una opció assequible per a qui vol provar el camí, encara que pot requerir una mica més de cura. Pugem al lloc 4 i la cosa es posa interessant. Segueix amb el número 4, un kit de pilates que combina comoditat i efectivitat. Costant uns 33 euros i amb una puntuació de 4,4/5 basada en 12 opinions, aquest model destaca per la seva durabilitat i la varietat d'elements. Aro, mini pilota, 5 bandes i una bossa de transport. Les ressenyes subratllen com és perfecte per a sessions suaus però eficaces a casa. En conclusió, el número 4 és una excel·lent elecció per a entrenaments de baix impacte. Parlem del número 3, un condom complet que ha capturat l'atenció de molts principiants. Aquest model també ronda dels 50 euros, però el dating puja a 4,6/5. En 354 ressenyes. Els comentaris elogien la qualitat dels materials i el mecanisme de seguretat, així com les anelles de gimnàstica i el maletí de transport. En resum, el número 3 destaca per la seva versatilitat i la sensació de professionalitat que ofereix. Si t'està agradant aquest top, no oblides subscriure't al canal i activar la campana per no perdre cap de les properes guies d'entrenament. A continuació tenim el número 2, un llibre il·lustrat que serveix de guia visual per a l'entrenament, amb un preu de 27 euros i una valoració de 4,2/5. Recolzada per 479 ressenyes, aquest recurs destaca per les il·lustracions clares i l'explicació de l'anatomia muscular. Algunes crítiques apunten que el contingut pot ser una mica bàsic, però la majoria ho considera indispensable per aprendre la tècnica correcta i evitar lesions. Així, el número 2 és una eina educativa essencial per a qualsevol principiant. Recorda que a la descripció trobaràs els enllaços a tots els equips mencionats, perquè puguis comparar preus i comprar el que més s'ajusti al teu horari. Finalment, arribem al número 1, el millor equip d'entrenament per a principiants. Aquest model costa uns 44 euros i compta amb una puntuació de 4,4/5, recolzada per 1.004 ressenyes. Les opinions elogien la seva capacitat d'ajudar a fer dominades en suport gradual, ideal per a qui comença sense força. Diversos usuaris han destacat la facilitat d'ajustar la resistència i la seguretat del sistema, fins i tot en casos de recuperació de lesions. En resum, el número 1 és la solució completa que combina versatilitat, suport i qualitat per a una progressió segura. Recapitulant, el número 5 farà una entrada econòmica, el número 3 destaca per la seva versatilitat, el número 4 és el kit de pilates ideal, el número 2 aporta coneixement visual i el número 1 és l'opció més completa per a progressar ràpidament. Tria el que millor s'adapti al teu nivell i comença a entrenar en seguretat.